Corbera ha celebrat la 27a edició de la matinal motera organitzada per l'equip de motociclisme del municipi, una matinal que està plenament consolidada. Nosaltres ja portem ara en esta 27 anys, som la més antiga i esperem per que no s'acabe, vamos, que ne fem-nos més. Des de fa 27 anys soc també membre fundador de l'equip de motociclisme de Corbera i per supost que estic així con tots els anys. Un altre any més i esperem que sigui molt més. Moters i moteres arribats de diferents punts de la Comunitat Valenciana i de fora d'ella van gaudir de la jornada festiva. L'organització va preparar un bon esmorzar i els voltants de l'Avinguda Ribera Baixa s'ompliren de música i soroll. En finalitzar es va dur a terme un sorteig d'articles relacionats amb el món del motociclisme. Aquesta, la matinal de Corbera, és cada any una cita ineludible per als amants de les dues rodes i prova d'això és l'ambient que es va viure al municipi durant la jornada del diumenge.